Robots que sagnen o que suen perquè practiquen els professionals sanitaris i els estudiants de la Nova Fe. Es tracta de l'última tecnologia en simuladors per a millorar l'atenció al pacient. Avui s'ha presentat esta àrea de simulació clínica que s'instal·larà al nou edifici hospitalari. Tinc molt mal al pit, no puc respirar. Només falta posar-li el nom. És un dels sofisticats robots que s'incorporen a la Nova Fe per a que professionals, residents i estudiants puguen treballar i aprendre en un àmbit el més real possible. Podem vomitar i sangren. El maniquí respon en condicions de realitat. És a dir, si el tractament és adequat, millora, i si el tractament no és adequat, empitjora. Forma part de l'àrea de simulació clínica i seguretat del pacient, presentada este matí, que entrarà en funcionament al nou hospital. També disposarà de sistemes virtuals d'entrenament o maniquís pediàtrics com estos, on provar tractaments i preparar operacions. És un pas més en la preparació d'un hospital que estarà a l'avantguarda de tota la sanitat, no només espanyola, sinó també europea. La tecnologia es posarà també a l'abast d'altres professionals, com ara bombers o policia. A la unitat se simularan, a més, diferents escenaris, com ara el pacient a casa, en un espai públic o quiròfans. Són part de la família, però quan pugen a un cotxe, la veritat és que no els tracten com a tals. Els animals de companyia poden ser tot un perill en cas d'un accident de trànsit.